hem sol·licitat, en aquest cas Esquerra Republicana, pues que tramiti, conjuntament amb els altres grups que anem fent la proposta, que hem de tramitar aquesta proposta de consulta ciutadana, aquesta pregunta que permeti que la societat catalana es posicioni sobre quin model social en definitiva vol. Si vol garantia de provisió de béns i serveis públics a partir de la contribució justa dels ciutadans i ciutadanes que hem de fer, o si vol una altra qüestió. La solució de la crisi que afrontem no es produirà només per la via de les retallades. Necessitem reactivar la nostra economia, necessitem garantir la igualtat d'oportunitats i la cohesió social, i això s'ha de fer també amb més ingressos. En aquest sentit, estem d'acord en buscar alternatives en l'àmbit dels ingressos i també estem d'acord en tenir present que l'espoli fiscal que pateix el nostre país, el dèficit fiscal que el nostre país pateix, és una limitació molt important a l'hora d'afrontar les necessitats del conjunt de la nostra societat. En aquest sentit, ens hem passat mútuament a estudiar la proposta de pregunta que els dos grans sindicats plantegen, que plantegen Comissions Obreres i UGT, i veure de quina manera podem introduir aquests conceptes sobre els quals estem d'acord, doncs, i fer una pregunta conjunta. De la mateixa manera, també ens hem emplaçat a treballar en determinats àmbits, com per exemple l'àmbit de la funció pública, de la salut o de les polítiques industrials, per veure com podem compartir els posicionaments, les dades que tenim els uns i els altres i fer posicionaments conjunts sobre aquests àmbits que són transcendents pel futur del nostre país. Una vegada acabem aquesta ronda amb els grups parlamentaris, doncs, i amb els partits que ens vulguin rebre, doncs el que ens quedarà és afinar al Parlament de Catalunya, doncs, la pregunta, la proposta de pregunta, que en tot cas ha de respondre a totes i cadascuna de les causes que generen la situació pressupostària que tenim al país. Per tant, no només les que més habitualment tractem, sinó també, òbviament, la relació fiscal entre Catalunya i Espanya, que és un altre dels elements, doncs, que impossibiliten que el pressupost de la Generalitat de Catalunya pugui mantenir la despesa social.